Hola, benvinguts. Aquest és un tutorial per editar blogs. Aleshores el que començarem és obrint un navegador. Com que ja al tutorial anterior hem creat un blog, ara ja anirem a buscar directament el nom d'aquest blog. Escriurem el nom del nostre blog. En aquest cas el meu era aquest. Entrem. Perfecte, ara ha entrat. I el que ens interessarà, com que vam crear l'altre dia el blog, no hi tenim cap missatge. Aleshores el que farem és començar a generar continguts d'aquest blog. El que hem de fer primer és entrar-hi, i per entrar-hi ens demanarà el nostre nom d'usuari, en aquest cas el correu, la contrasenya, i iniciem la sessió. En aquest cas jo només tinc un blog creat. Si volgués crear un blog nou, hauria d'anar aquí, seguir els passos del tutorial anterior. En aquest cas a mi el que m'interessa és començar a crear continguts. Com que no en tinc cap, he d'entrar en nou escrit. En aquest cas hem de posar un títol, posarem prova de crear continguts 1, i fixeu-vos aquí que tenim dues pestanyes, una que diu modifica l'HTML i l'altra que diu redacta. És bo treballar sempre amb aquest que diu redacta, sempre que treballem només amb text que anem introduint nosaltres. Podem treballar com si fos un editor de textos, en aquest cas molt simple, però podem modificar amb negreta, fer les lletres més grosses o canviar coloracions. També podem posar-hi enllaços a través de... En aquest cas això no ens interessa. Podem generar pautes, etc. I canviar algun tipus de lletres. Però és relativament reduït en comparació amb els editors de textos. També podem editar un text amb un altre programa i recuperar-lo aquí. O sigui, copiar-lo d'un altre processador de textos i copiar-lo en aquest espai d'aquí. Per exemple, obrirem aquest text que hem escrit en aquest document. És un petit resum amb una taula que hem fet. El copiem. I anem a buscar
la nostra finestra del bloc. I ho enganxem. Si ens hem fixat, enganxa tot el text, però el lloc on teníem una taula no l'ha enganxat. Repeteixo que l'editor de text és relativament simple, llavors hem de vigilar a l'hora de, quan creem una taula, vigilar a veure com la portem aquí. Això ja serà un tema una mica més avançat. Per tant, això hauríem d'arreglar-ho d'alguna manera. Perquè en generés l'efecte aproximat d'una taula. Sempre les taules potser les podem exportar o crear com una imatge, i les imatges sí que es mantenen fixes.